Una depuradora està composada per un conjunt d'elements i equips que milloren la qualitat de l'aigua residual que tracten. En aquest vídeo us expliquem què és el sistema de tractament biològic convencional en una depuradora d'aigües residuals i de quins equips es compon. Després de la fase de pretractament, trobem el sistema de tractament biològic. Aquest s'encarrega de reduir la matèria orgànica i alguns nutrients presents a l'aigua, utilitzant microorganismes. Un tractament biològic convencional té dues fases principals, el reactor biològic i el decantador secundari. El reactor biològic és el cor de la instal·lació i té com a objectiu degradar la matèria orgànica i alguns nutrients, com el nitrogen i el fòsfor. La segona part, el decantador secundari, permet separar l'aigua tractada del fang activat i oferir una aigua amb bona qualitat per a determinats usos. Analitzem aquests equips un a un. Al reactor biològic trobem l'aigua residual juntament amb una barreja de microorganismes, anomenada fang activat, que provenen de l'aigua residual i creixen controladament en el reactor. El fang activat està format per diferents tipus de bacteris, que són els que fan possible reduir els valors de matèria orgànica i nutrients fins a valors que faran possible el seu ús. Pel bon rendiment i equilibri del tractament, és important evitar que hi arribin contaminants tòxics, metalls, dissolvents, etc., i mantenir el nivell òptim de microorganismes, els quals se'ls subministra aire mitjançant uns difusors que creen bombolles a l'aigua. L'aire aporta oxigen necessari perquè aquests microorganismes respirin i es multipliquin. El tractament segueix a través del decantador secundari. Aquí es clarifica l'aigua per gravetat, caient els fangs al fons i sortint l'aigua tractada per la part superior del decantador. El fang decantat es retorna al reactor per garantir una quantitat suficient d'aquest per assolir l'eliminació de contaminació desitjada. Una part és eliminada per evitar un creixement descontrolat, donant lloc a l'inici de la línia de fangs. El sistema de tractament biològic convencional permet retornar l'aigua depurada al medi o bé conduir-la cap a una fase més avançada del tractament en aquelles depuradores on es disposa d'una estació de regeneració d'aigua. Fent un símil, s'aconsegueix, en un espai i temps reduït, el que el riu faria de manera natural. Esperem que aquest vídeo us hagi agradat i us hagi ajudat a entendre millor com funciona el sistema de tractament biològic convencional en una depuradora. Agència Catalana de l'Aigua, Generalitat de Catalunya.